Sí, el Pere ho tenia molt clar, això. Deia, com que no cobrem, la feina la tenim de ben feta. Aquesta és la nostra premissa. De fet, hem tingut tants i tants anys d'anar perdent, dia a dia, d'anar perdent coses de la nostra història, que avui dia recuperar aquestes barraques és recuperar un bri d'aquesta història. I en aquest aspecte doncs, estem fent un país. Un país és una cultura, és una història i és unes ganes de ser país. Ganes de ser país jo crec que en tenim, història en tenim per dar i vendre, i l'hem tingut moltes vegades amagada, moltes vegades ens l'han destruïda, però anar fent petites cosetes és anar-la recuperant de mica en mica. Bé, la barraca de vinya segurament va néixer d'una necessitat del pagès d'aixoplugar-se, perquè havia de passar moltes hores a la vinya, que és un cultiu que sense els mitjans actuals llavors havia de ser molta dedicació. Quan estic fent la barraca, l'activitat que faig allà, només penso en la barraca. El que penso és la gent que van muntar-ho aquella època, els tips de treballar que es van fer per poder-hi plantar, per exemple, els marges aquells que són tan ben fets, que abans era un bosc, per poder-hi plantar 4 ceps o bé una olivera per menjar una mica. L'esforç que van fer aquella gent, jo els admiro. I quan estic fent la barraca estic pensant en la que hi havia hagut abans, traient aquella pedra o qui era, aviam què pensava ell que feia. O sigui, recordo la persona que va estar fent aquella barraca, el que pensava i el que havia de fer. M'agradaria posar-me en el seu puesto per veure quin sentiment tenia aquell home. És maco recordar-ho. Jo quan estic amb els companys en una barraca no penso en altres coses. Estic concentrat en la barraca, de mirar que si les pedres de baix, les primeres que es posen, queden segures i anar pujant, que quedin les pedres més o menys lligades. Tota la paret és ampla, però s'han d'anar lligant totes i això li dona la fortalesa a la barraca. Doncs m'agradaria que veiessin la manera que tenien els nostres avantpassats de treballar i sabessin apreciar l'estètica que tenen les barraques i ficar-se inclús doncs, amb els detalls constructius, que m'agradaria que la gent ho valorés com una arquitectura, igual que et miren unes piràmides d'Egipte que causen l'admiració, doncs, a més petita escala, doncs, m'agradaria que la gent sentís la mateixa admiració que sento jo i el mateix respecte per les pedres. Bé, jo quan vaig començar a fer les barraques, la meva dona, que és la primera que ho va saber, doncs em va animar a anar-hi, em va dir que sí, que estava molt bé i que ho fes. Els meus fills estan encantats, perquè sempre que acabem una barraca em diuen entès per anar-la a veure i que els hi acompanyi, o sigui que han segueixen la meva feina com si fos seva també, perquè els hi agrada molt també tot això. I fan les visites amb companys i així per a la persona de les barraques. Em dic Lluís Puig Vila, nascut el 15 de març del 42, a Can Torrents, terme municipal de Castellar del Vallès. Soc Ramon Rossinyol, Serrabassa, vaig néixer el 3 d'octubre de l'any 1940 a Castellar del Vallès. Josep Llinares, Gibernau, soc fill de Castellà i vaig néixer el 29 de juliol del 1947. Em dic Joan Avellaneda i Soler, vaig néixer a Sabadell el
17 de juny del 44. El meu nom és Jesús Gómez García. Vaig néixer el 1954 a un poblet que es diu Numancia de la Sagra. Jo em dic Josep da Silva Souto, vaig néixer a Tomiño el 28 de març de l'any 39. Em dic Albert Antonell Ribatallada i vaig néixer a Castellar del Vallès el 28 de gener del 1936. Jo sóc en Jaume Gual i Bacardit i vaig néixer doncs, a Matadepera a finals del 1940. El meu nom és Joan Roura Humbert i jo vaig néixer el 10 de gener del 1940 a Castellar del Vallès. Em dic Joaquim Pijoan Canela, sóc nascut a Golmés, Lleida, i la meva data de naixement és el 13 de març de 1940. Per una banda, estar molt relacionada amb la natura perquè ens obliga a anar a on són les barraques, amb la qual cosa ja hem de caminar per la natura, hem de gaudir d'aquesta natura, i després, per una altra banda, doncs, també mantenim la tonalitat muscular aixecant aquestes pedres que són superpesants i que moltes vegades ens entestem en no posar el ternal i abraçar-la allà com si estiméssim moltíssim aquella pedra per aixecar-la allà on ha d'anar la seva ubicació. De joves no teníem cap més cosa al cap que Sant Llorenç del Munt. Vull dir, era la nostra casa. Vull dir, nosaltres dissabtes, diumenges, anàvem a Sant Llorenç del Munt i ens el havíem recorregut de pe a pa. Ara ja ens costa més per impediments físics, però vull dir, va ser una època de la nostra joventut molt maca, molt maca. Fer barraques és fer país, perquè és una manera que nosaltres tenim de ser diferents de molts d'altres. O sigui, nosaltres no cobrem per fer una barraca. Esteu treballant sense cobrar, no ho entenen. Amb això de la recuperació de les barraques hi ha gent de tot, com amb tot, no? Hi ha gent que diu que esteu bojos, hi ha gent que diu que si cobrem, hi ha gent que diu que ens paguen, hi ha gent que diu que poca feina que teniu, que s'entreteniu amb això, hi ha gent que ho troba molt bé, hi ha gent que els agradaria venir, hi ha gent que ho prova de venir, venen un parell de cops, tornen, però en general la gent que li agrada anar fora, la gent que li agrada anar a caminar i anar d'excursió, quan les veu i les troba, ho troba molt bé. Que calli un i que xerrin tots. Tu ja no la... Tu ja Ja no dic res. Bueno, ara encara menys perquè no hi vaig.